Què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui donarem una mica un vídeo sobre la detenció. Surt a diverses oposicions. Per exemple, sortirà en breus a l'oposició el dia 13 de gener a la de Cubelles. I també està al temari de Vilanova i la Geltrú. Potser no surt, potser aquí m'estic passant de listo i hi ha vegades que estudies temes i després no surten. Però bueno, ja ho tindrem una mica per la posteritat, aquest vídeo i tot en referència a la detenció. El temari és detenció, concepte, supòsits legals, en què es procede la detenció, els drets dels detinguts i la detenció dels menors. Molt bé. Anem a veure una mica. Aquí tenim l'índex. Aquesta vegada ho he fet amb un Word. Sé que quedaria millor amb un PDF aquesta vegada, però amb el Word puc modificar en cas que m'equivoqui. Vale? I res, anem a començar. Concepte. La detenció aniré subratllant conforme vegi coses importants. La detenció pot definir-se com aquella privació de llibertat deambulatòria d'una persona reconeguda en, importantíssim, article 17 de la Constitució. Vale? L'article 17 el vam donar a la Constitució espanyola. Ens l'hem d'aprendre. Vaig un break per ensenyar-vos l'article 17 de la Constitució espanyola. Recordem, l'article 17 està dins del títol 1 de Drets i Deures Fonamentals, secció 1A, dins dels drets fonamentals i les llibertats públiques. Vale? Llavors, article 17. Hem de saber, és important, que l'article 17, a mi m'ha sortit la pregunta de quin article de la Constitució espanyola parla de la llibertat? Val? És una pregunta de regalo. No confondre el 17 amb el 104, que el 104 parla de les forces i cossos de seguretat, no té res a veure. Després també em sortia, com a respostes, la 420, que la 490 o la 492 o la 494. Són 3 articles de l'Alecrim. I a més, si ho sabeu, la Constitució espanyola és pura lògica. Per què? Perquè la Constitució espanyola té 169 articles. Si pugem un segon aquí, si ens fixem amb l'esquemeta, recordem la Constitució, 169 articles, ¿vale? Bueno, ara no m'explico més. Parlarem de... Faig el parèntesis sobretot per parlar del 17, ¿vale? De la Constitució espanyola. Apartat 1 de l'article 17. Tota persona té dret a la llibertat i a la seguretat. Important. La detenció preventiva no pot durar més de 72 hores. Important. I us comento, en el cas dels menors d'edat, la detenció preventiva no pot durar més de 24 hores. ¿Vale? Tota persona detinguda ha de ser informada de manera immediata, es garantitza la presència d'un abogat i després la llei regularà el procediment d'habeas corpus. Habeas corpus, què és? Que tu detens. Llavors, el detingut pot dir ostres, aquesta detenció no ha estat legal, ha estat una detenció il·legal. I en un plaç de màxim de 24 hores s'ha de posar a resolució judicial. ¿Vale? Val, continuem. Val, després d'haver-vos parlat just ara de l'article 17 de la Constitució espanyola, us vull... A veure... sí, millor. Us vull parlar una mica de l'Alecrim. L'Alecrim, llei d'enjudiciament criminal. Article 490, detenció practicada per particulars. Article 492 i article 494, detenció policial i detenció acordada per un jutge. Val. Us fico un segon en l'esquemeta que us he fet, ¿vale? Quan un particular podrà detenir a qui faci un delicte en el moment de disposar-se a cometre'l, quan sigui un infraganti, que vol dir al moment de cometre'l, o el que no ha anat al jutjat. O també pot fer-ho el que s'escapoleixi, ¿vale? el que intenti escapolir, jolín, en castellà... El que intenti, sortir-se'n, per dir-ho així, saps? És la paraula que me surt així de la boca. El que intenti rajar-se, saps? Per dir-ho així, de l'establiment penal, de la presó, o estan detingut o pres per alguna causa contra ell. Més que res que escapolir, saps? És una paraula que no s'utilitza.
Després, article 492, la policia, important, té l'obligació, a qualsevol cas de l'article 490, el que hagi estat processat per detindre amb pena superior a presó i el que no va comparèixer al jutjat a no ser que hagi prestat una fiança suficientment gran. Després, altres apunts que he volgut ficar: si les autoritats o els agents de la policia retarden amb la posada en llibertat, podran ser castigats amb pena d'inhabilitació especial, ¿vale? Després, aquí us he ficat uns quants apartats d'altres motius de detenció, ¿vale? Després, us ficaré una imatge, ¿vale? Per acabar. Això m'ho va comentar el professor de la meva acadèmia. Hi ha dos tipus de detencions. Hi ha les detencions tècniques i hi ha les detencions físiques, ¿vale? Us ficaré una imatge, no la tinc feta ara mateix, però us ho ficaré a l'edició. Les detencions tècniques es fan en els delictes. Es poden fer... Us ho comento millor, ¿vale? Un policia pot detenir, en els casos de majors de 18 anys, pot detenir amb delictes, en el cas de delictes lleus i menys greus, ¿vale? I, des de 3 mesos fins als 5 anys, ¿vale? Llavors, en canvi, ens quedem amb el pot detenir, ¿vale? Després, un policia ha de detenir en cas que sigui greu, en cas que sigui un delicte així de més de 5 anys, ¿vale? Després, en el cas dels menors de 18 anys, sempre haurà de detenir, ¿vale? Té l'obligació, ¿vale? Després, què és això de pot detenir un policia? En el cas de... això ens ho va comentar el nostre professor. En el cas del meu municipi, si la persona fa un delicte lleu o menys greu, per exemple, bufe més de 0,60 a un control d'alcoholèmia, ¿vale? Això ja és una infracció penal. Si ho bufe al municipi de Barcelona, aquesta persona passa la nit entre carjoles. Què passa? Si bufe a Barcelona, és una detenció física, ¿vale? Li practicaran una detenció física. Això us ho estic dient sense haver creat la imatge ni res, En canvi, i vosaltres la veureu perfectament i segur que ho entendreu. En canvi, si una persona bufe i dona el mateix al meu municipi, aquesta detenció és tècnica. Què passa? Passarà a disposició judicial, ¿vale? Però no passarà aquella nit entre reixes. En canvi, a la detenció física se passa la primera nit entre reixes, ¿vale? És més que res aquest petit apunt, que no crec que us surti, però són les cosetes perquè no ho vam donar a fons i no ho he vist a cap apunt, no? Però si més no, són coses curioses, no? Que cara al dia de demà ens poden... Jolín, són dubtes que podem tenir cara al dia de demà i mira, ja ho tenim així, saps? Per la mà. Així que res més. Com sempre us dic, molta força, estudieu molt i practiqueu molt les físiques. Estic pensant de fer algun vídeo en referència a físiques i és molt possible que caigui algun. No, més que res, no sóc un crac del tema de físiques. Ara mateix us dic, a la navet estic fent 10 i mig. 10 i mig és el meu rècord. Després, ahir vaig fer un 10 i fins ara, la setmana passada no sé com vaig fer un 10 i mig, això sí, però fins ara feia 9. Val? Després, el press banc superbé i després el circuit d'agilitat vam muntar, ja us ho ensenyaré, potser, vam muntar un circuit entre 4 i els dos companys sí que estan fent bons segons, bons temps, estan fent 17 segons i pico, 18 segons, jo estic fent 19 llargs, 19 llarguets, o sigui que estic al 2, al 3
i el dia de l'examen jo m'ho conec, entre que em fiques nerviós i tot, pues és encara pitjor. Però bueno, no m'enrotllo més, que m'estic enrotllant bastant i m'estic desviant del tema de tensions i res, és possible que fiqui algun vídeo de físiques, igual que jo estic repassant apunts de jo fent alguna física, saps? Però bueno, ara ja sabeu una mica les notes de naver trac un 6, de pres trac un 10 i de circuit un 1, un 2 o un 3. Per tant, jo tinc molt a millorar en físiques. Però bueno, ja està. Res més. Una abraçada i ens veiem al pròxim vídeo, nois.